Hola, empresaris i emprenedors! Ara sí, arribem a l'últim programa d'aquesta 5a temporada d'Empresarial Girona Televisió. Un programa creat per l'Associació d'Empresaris i Emprenedors de Girona. Avui, més empreses gironines, nous emprenedors. Gaudirem d'una nova tertúlia de BNI. Recordarem els diferents espais de coworking que hem anat coneguent aquesta temporada i gaudirem amb la presència d'un nou personatge de la setmana. Comencem! Es dispara el risc de rebrot de 79 a 400 punts en 2 setmanes. Fa dies que es parla d'una possible 5a onada de la pandèmia de la Covid-19 a Catalunya i les dades no paren de donar ales a aquest escenari. Les últimes setmanes hi ha hagut un augment important de contagis, especialment focalitzat entre el col·lectiu més jove que no ha rebut la vacuna i per tant no està immunitzat. A la regió sanitària de Girona, la xifra de contagis ha baixat una mica amb 275 nous casos després de 2 dies consecutius superant els 400 per primer cop des del mes de gener. I és que dijous n'hi va haver 434 i divendres 413. Amb la reobertura de l'oci nocturn i la relaxació de les mesures, que ja no obliguen a dur mascareta a espais públics exteriors, el risc de rebot també s'ha disparat. Concretament, ha pujat 162 punts més, fins a 416, una altra xifra que està molt lluny dels 79 punts de la setmana d'entre el 17 i el 23 de juny. En total, els casos confirmats i acumulats des de l'inici de la pandèmia a la regió sanitària de Girona són de 78.317 i a Catalunya la xifra s'eleva a 670.219, amb 3.286 casos nous de la Covid-19 confirmats per PCR en les darreres 24 hores, segons dades del Departament de Salut. Els treballadors en ERTO podran demanar ajudes d'entre 600 i 700 euros a partir de dilluns. Els treballadors en ERTO amb contracte fix discontinu podran sol·licitar a partir d'aquest dilluns i fins al 15 de juliol ajudes d'entre 600 i 700 euros. Segons un comunicat d'Empresa i Treball, la línia dotada amb 60 milions d'euros preveu beneficiar entre 80.000 i 100.000 persones que rebran un pagament únic. Els ajuts hi podran optar les persones residents a Catalunya afectades per un ERTO entre l'1 de gener i el 31 de maig enguany, o que hagin estat beneficiàries de la prestació extraordinària per ser fixes discontínues com a mínim un dia del mes de maig del 2021. Per accedir als ajuts només caldrà inscriure's al registre habilitat al web del SOC i per fer aquest tràmit no serà necessària la signatura electrònica. L'ordre d'inscripció no determinarà la preferència en l'atorgament de l'ajut, que serà de 600 euros si s'ha estat fins a 90 dies en ERTO i de 700 euros si són més. L'objectiu d'aquesta línia és complementar la pèrdua de poder adquisitiu de les persones amb menys ingressos afectades per l'expedient de regulació temporal d'ocupació a conseqüència de la suspensió total o parcial dels seus contractes a causa de les mesures preses davant de la Covid-19. En el cas de les persones amb un contracte fix discontinu, l'ajut permetrà alleugerir un col·lectiu molt afectat per la crisi, ja que habitualment es dediquen a activitats estacionals en el sector de serveis. I arribem a l'última secció de l'entrevistat de l'associat de la temporada. 11 entrevistes que ens han permès conèixer noves empreses, emprenedors i com els ha afectat aquesta situació actual, nous projectes de futur i ganes de seguir emprenent. És per això que us fem un recull dels millors moments d'aquesta meravellosa temporada. A Forrellat Consultors oferim un servei d'assessorament i consultoria en matèria de protecció de dades i adaptació a normativa legal de webs i botigues online. A les empreses que els hi cal, també els oferim el servei de delegat de protecció de dades. Tots aquests serveis els oferim de manera propera, professional i personalitzada. Girolex és un despatx d'advocats que oferim serveis jurídics especialitzats on aportem un valor. Quins són els nostres valors? La transparència, el compromís i la sinceritat. Som un despatx proactiu, que donem valor al client i l'oferim poder obtenir la màxima tranquil·litat legal. Girolex és un despatx gironí que té seu a Girona i a Blanes, que prestem els nostres serveis arreu de Catalunya i satisfem totes les necessitats concurrents de pimes, autònoms i particulars a través de diferents àrees especialitzades del dret dirigits per una advocada o advocat experts en la matèria. ¿Cómo lo hacemos? Lo hacemos a través de 3 servicios muy concretos. Uno es un paseo silvestre gastronómico, a partir del cual guiamos a las personas por la naturaleza. Yo soy guía de naturaleza y educador ambiental también. Entonces, bueno, ahí enseñamos a las personas acerca de plantas silvestres, sus beneficios medicinales y gastronómicos, acerca de setas,
también micología, y acerca de la fauna del lugar. Estos son 4 horas, luego además hacemos paseos estelares, que son paseos en las estrellas, en los cuales nos aprendemos a guiar usando la luna, las estrellas y algunas constelaciones, y lo acabamos, tanto el paseo silvestre gastronómico como el paseo estelar, con un té silvestre o una tapa silvestre, que es directamente probar estas plantas juntos. Además, últimamente, como último servicio, enseñamos a pescar a nivel iniciación y sobre todo en familia. Todos estos servicios que ofrecemos están muy encaminados tanto a familias como a empresas, però també lo hacemos para particulares, parejas i amigos. Nosaltres, des de Gla Empordà, seleccionem artesania contemporània de qualitat, però al mateix temps també creem producte que comuniquen el territori. Això ens serveix per destinar el nostre objecte tant al sector turístic com a l'empresa obsequi corporatiu i també a un interiorisme on prima el benestar i el sentir del territori. A la Casa del Vidre ens dediquem a tot temes de tancaments de vidre, alumini i PVC, i el que serien també temes de mampares, treballem amb miralls com per fer quartos de bany o sales de fitness i les opcions són moltes. Podem també fer tema toldos o reixes, són moltes cosetes que entren. Als nostres serveis, en tema de restauració, fem manteleries confeccionades a mida, amb molta duradesa, de qualitat, de no perdre el color i encongiment. En tema de roba de llit, fem llençols amb tot tipus de composicions i també fets a mida i maneres diferents de confeccionar. I en tema de roba de bany, fem tovalloles, barnussos i sabatilles, sempre en qualitat de 100% cotó. Caupa Consulting ofrece servicios de consultoría en comercio exterior, principalmente para asesorar a las empresas en lo que es el posicionamiento de marcas, servicios y productos a nivel internacional. Principalmente trabajamos países de América Latina y el Caribe. Caupa Consulting actualmente cuenta con 3 áreas. La principal es la consultoría internacional en comercio exterior. La segunda área es Caupa Trading, que se ocupa de todo lo que es los servicios de importación y exportación. Y recientemente hemos creado el área Caupa Warranty, que se ocupará de toda la importación de productos sanitarios a nivel internacional. Oferim els serveis d'assessorament, formació, finançament, intermediació, mentoring i orientació, gràcies a la col·laboració que tenim amb diverses entitats públiques i privades de l'àmbit nacional i internacional. Això permet que tots els serveis que oferim des de la Fundació són serveis subvencionats, és a dir, no suposen cap cost per l'usuari. Doncs Terral ofereix servei a aquests petits productors i artesans per apropar els seus productes a botigues especialitzades, botigues de proximitat i a restauració i hostaleria en general perquè tothom en pugui gaudir. El Castell de Sant Gregori és un espai amb llicència de restaurant i sala de banquets que ens dediquem des de l'any 2011 a fer esdeveniments privats, del qual jo me'n faig càrrec a l'octubre de 2015, i ens dediquem bàsicament a fer esdeveniments privats que tinguin a veure com casaments, sopars de gala, festes privades, qualsevol esdeveniment corporatiu. L'edifici està en disposició de reunir un màxim de 400 persones. Lletera Can Llong és una cooperativa que agrupa uns 40 ramaders catalans que va néixer l'any 95 i actualment ens hem posat a agafar i a comercialitzar llet amb marca pròpia. MGC Mútua patrocina aquest espai. En Josep vol millorar la productivitat de la seva empresa i motivar els seus empleats. Fa temps que li dona voltes a com podria fer-ho. Fins que un bon dia troba la resposta en les assegurances de salut de la Mútua General de Catalunya. A la Mútua li van explicar els avantatges fiscals per a la seva empresa. Les primes d'assegurances que pagui els treballadors i els seus familiars són despesa deduïble en l'impost de societats i no es considera retribució en espècie a la prima de l'assegurança, sempre que no superi els 500 euros any per cadascú. I per als seus treballadors, una assegurança de salut de qualitat amb quadre mèdic a tot Espanya, que inclou els centres sanitaris més prestigiosos i els professionals que hi treballen, a més de comptar amb les cobertures que altres companyies no ofereixen. A més, quan l'empresa es preocupa pel benestar general dels treballadors, ajuda a aconseguir que aquests se sentin valorats i motivats.
i d'aquesta manera augmenta la productivitat, disminueix l'absentisme i propicia la retenció del talent. A més, tant en Josep com els seus treballadors disposaran de sales per dur a terme reunions professionals, xerrades i conferències. En Josep no s'ho va pensar gaire i ara la seva empresa es diferencia de la competència, millorant també la seva imatge. I els treballadors gaudeixen d'una assegurança de qualitat amb serveis exclusius, més de 12.000 metges i centres sanitaris a Catalunya i una àmplia xarxa assistencial concertada a Espanya. Un món de possibilitats al seu abast. Mútua General de Catalunya. Un despatx familiar d'història i professionalitat. Avui, en el darrer consultori legal de la temporada, en Josep Prat ens parlarà sobre Prat Sàbat Advocats i del seu fundador, Josep Maria Prat Sàbat. Estem encantats d'escoltar-te, Josep. Endavant! Hola, avui us vull parlar del nostre despatx, de Prat Sàbat Advocats. Avui és l'últim dia del programa i heu vist tots els advocats del despatx de Prat Sàbat. La veritat és que no els heu vist a tots, ens falta l'alma pater, en Josep Maria Prat Sàbat. En Josep Maria Prat Sàbat, el meu pare, fundador de Prat Sàbat Advocats, és una persona de dilatat prestigi dintre del món de l'advocacia, més de 40 anys d'experiència, exdegà del Col·legi d'Advocats i membre d'una fundació del Consell de l'Advocacia Espanyola. Aquest reclam fa que molts clients el vinguin a buscar amb ell, això fa que aquesta experiència sigui cridanera per molts clients. Estem situats a Girona, encara que treballem en tot el territori nacional, no és cap problema per nosaltres ni la manera de funcionar. El despatx està preparat i els advocats, evidentment, també estem preparats. Són dos motius principals i fonamentals els de la capacitat de Prat Sàbat. Primer, evidentment, els professionals que la formem, els professionals jurídics que estem especialitzats en les àrees del dret, civil, penal, mercantil, laboral, on ens formem sempre per estar a l'últim moment i amb l'última normativa que canvia molt sovint. La veritat és que cada advocat coneix a la perfecció la seva àrea i, per tant, donem aquesta professionalitat i aquesta capacitat de reacció molt ràpida en els nostres clients. Els nostres clients, a la vegada, també poden aportar tots aquells problemes que tinguin de totes les àrees. Això fa que aquesta unitat de treball sigui molt més fàcil tant pel client com per al mateix despatx o l'advocat o els advocats que ho porten. Evidentment, no només formem part del despatx dels advocats, hi ha unes altres persones, els auxiliars administratius, els administratius, que fan que cada dia puguem obrir les portes i que puguem atendre els nostres clients. També tota aquella gent que ha passat en pràctiques en el despatx, que n'ha passat moltes, des de gent de pràctiques del màster com a gent de pràctiques d'administratius que han passat pel nostre despatx. De tots hem après i de tots continuem aprenent i esperem que puguem tenir aquests col·laboradors externs també de pràctiques. Ens posem a la pell dels nostres clients. Aquesta pell dels nostres clients és per tal d'aconseguir els que són els seus objectius que intentem també fer nostres. No sempre és fàcil, sabem tots que hi ha una tercera figura, que és un jutge, que és el que imparteix justícia, a vegades més o menys justa, però imparteix justícia. Treballem cada dia en l'actualització i la renovació i adaptació del nostre despatx, xarxes socials, tenim diverses xarxes socials, ens podeu seguir a l'Instagram, al Twitter, a la web de Prat Sàbat i a partir d'aquí moltíssimes gràcies i esperem que us hagin servit totes aquestes sessions. El restaurant Aurora patrocina aquest espai. Arribem a aquest 11è programa amb una nova tertúlia de BNI. Avui ens acompanya la Neus Malagelada i en Jordi Iglesias, de les empreses Ladesky Events i Mailboxes. Però millor ens expliquen ells a què es dediquen les seves empreses. Molt bones, Neus. Què tal? Presento, soc en Jordi Iglesias, soc el responsable comercial de Mailboxes a Girona. Som l'oficina 2653 i estem ubicats al Passeig d'Olot 54, Girona ciutat. Bona, Jordi, jo soc la Neus Malagelada, cofundadora i project manager de Ladesky i estem situats entre Girona i Barcelona, de forma presencial, però després els temes online els fem per tot Espanya. Com et comentava, els serveis que nosaltres oferim aquí a Mailboxes són serveis de transport de mercaderies arreu del món, servei porta a porta, i solucions tant en la logística com en l'e-commerce.
d'acord? Si vols qualsevol coseta, deixo la meva tarja i així pots veure una miqueta més què fem. Doncs a l'ESCI som organitzadors d'esdeveniments corporatius, o sigui, esdeveniments per a empreses, i potenciem tot el que és l'híbrid, online i també presencial. Com ja t'he comentat, la forma online i híbrida la fem per tot Espanya i el que és la part més presencial potenciem més aquí a Catalunya. Et dono la meva targeta, que aquí hi ha molta més informació de tots els serveis que oferim. Doncs, com deia, a Mailboxes nosaltres som una empresa de transport de valor afegit i en aquest punt és on tenim més força, és on ens diferenciem d'altres empreses. El nostre valor afegit realment està en totes les parts del procés d'un enviament, tant abans d'un enviament, el preenviament, amb la gestió de la documentació, les aduanes, embalatges, inclús el contacte directe amb nosaltres, que és un 972. Amb el procés de l'enviament estem també seguint, controlant, que és el nostre punt estrella, el seguiment d'enviaments i resolució d'incidències, i inclús després, quan s'ha acabat l'enviament, també tenim un valor afegit. Tenim una facturació molt flexible i molt personalitzada a cada client i un programa de punts de fidelització. El nostre valor afegit, el valor afegit que té l'ESCI, és que cobrim les necessitats dels nostres clients, potenciant el que és la felicitat i el benestar dels treballadors d'una empresa. Això ho fem a través d'incentius, però no estem parlant d'econòmics, sinó a través de team buildings, d'activitats personalitzades, de responsabilitat social corporativa. En fi, ens agrada molt anar agafats de la mà del nostre client i excloure el que són els individualismes. Bueno, i Neus, i com veus el teixit empresarial? Doncs nosaltres personalment, des del sector dels esdeveniments, que també podem incloure el que és Eureka, el turisme en general, no? Nosaltres hem estat molt afectats bàsicament per la pandèmia que hem estat vivint. Llavors sí que és veritat que sembla ser que ens estem com recuperant, però a parlar coses corporatives i d'empreses, és una mica és més lent. És més lent, però esperem que aquest 2022 que vingui, doncs a veure si podem remuntar tota l'activitat, l'activitat en general, sí. I tu com ho veus? Doncs jo realment en aquest sentit, nosaltres estem en el sector de serveis. El sector de serveis sí que hi ha una gran part que s'ha parat totalment, però en el món del transport específicament realment no ho he notat, al contrari, hem tingut molta pujada de feina. El concepte que quan tot estava parat nosaltres som l'únic que ens movíem de punta a punta i les noves creacions d'e-commerce i noves oportunitats per tirar endavant està fent potenciar molt l'economia aquí a Girona. Jo crec que està pujant moltíssim ara i l'any que ve és quan tothom i totes les empreses es consolidaran i tirarem tots endavant. Doncs mira, Neus, BNI al final va arribar a mi gràcies a un client de confiança. Jo xerrant a veure com es poden fer les coses, em va explicar entra aquí i trobaràs un bon camí. T'explico, jo, com t'he dit abans, vinc de fora, soc nouvingut a Girona, fa 3-4 anyets que estic per aquí i realment, igual el teixit empresarial de Girona és molt potent si estàs dins, si de fora costa. I llavors, en què m'està ajudant BNI? Primera, en posicionar-me com una empresa de transport referent aquí, en que tothom em pugui conèixer, a formar part d'un grup gironí i inclús a nivell personal, tant personal com professional. És que cada dia aprens a BNI, tant pels companys com per les formacions que es fan. I llavors jo crec que l'eslògan, que és el Giver's Gain, que és el que donen rebran, és totalment això. O sigui, BNI va molt bé per poder créixer una empresa o ubicar-te a un nou punt. Doncs mira, Jordi, jo en el meu cas, BNI va entrar per un veí, que també és empresari, i paral·lelament també amb una altra noia que estava posada en un altre grup i em van recomanar, em van parlar molt bé, i dic, bueno, provem-ho, no? Ho vaig provar i realment no vaig tenir gaires dubtes perquè el que es movia a dintre d'aquest grup em va treure molt l'atenció, la veritat. I és que exactament el que has dit tu, o sigui, tu dones i reps també, no?, a canvi. M'està agradant molt amb totes les sinergies, els contactes, ja sigui possibles clients en un futur o també els propis proveïdors o fins i tot aquesta amistat, que tampoc és una amistat com a tal, però aquest bon rotllo que podíem dir, no?, que es crea, una sinergia molt bonica que es crea. Estic molt contenta, la veritat, i mira que soc bastant nova. Una nova
nova secció, nous espais on podem prendre i seguir creixent. En aquesta 5a temporada hem conegut 6 espais de coworking de la província de Girona, que ens han deixat grans moments. Aquí us compartim un petit resum. Endavant! És un espai d'allotjament empresarial per a empreses de nova creació que fa menys de 3 anys que s'han constituït i des del 2005 que ajudem aquestes empreses del territori a que puguin estar aquí durant un període també de 3 anys. Llavors el que fem és, amb un conveni amb CECAM, que és propietari de les instal·lacions, la Diputació de Girona també i l'Ajuntament de Celrà impulsem una sèrie d'accions. El Centre Eix de Negoci de Santa Coloma de Farners és, en diem sempre, el punt de referència per tot emprenedor. I quan diem punt de referència és perquè és molt més que un espai. És un lloc on l'emprenedor troba, entre altres coses, serveis, formacions i el propi espai, troba el més important que necessita un emprenedor quan comença, que és el suport, diguéssim, en el seu projecte i les sinergies necessàries, tant a nivell tècniques com a nivell de persona, per poder tirar endavant el seu projecte. El Viver d'Empreses al RUSC és un servei que ofereix l'Ajuntament de Vilablareix per ajudar aquelles persones emprenedores a iniciar amb garanties el seu projecte empresarial. En aquest espai podem iniciar la seva activitat amb un preu més competitiu i ajudar-los amb servei de suport i consolidació a l'empresa. Inicialment, en el Viver, les empreses que es poden presentar després de valorar si el seu projecte és viable està pensat per empreses de comerços innovadors i serveis que donin un valor afegit al municipi. Soc en Quim Godaiol, soc el responsable del Viver d'Empreses Altamar a Calonge i Sant Antoni. Altamar és un espai on atenem els emprenedors que volen començar la seva etapa emprenedora, la seva empresa, i els cedim un espai, uns despatxos, un espai de coworking perquè puguin començar la seva activitat. Hola, soc en Juanjo Cáliz, tècnic de l'àrea de desenvolupament local i promoció econòmica de l'Ajuntament de Sarrià de Ter i responsable de l'espai de coworking 221, situat aquí a l'Avinguda de França 221. Estem en un espai d'emprenedoria on podem treballar en un ambient amable, on oferim que les persones físiques, jurídiques, empreses puguin venir a desenvolupar la seva tasca en un ambient amable i que puguin desenvolupar la seva activitat econòmica en un espai on poden gaudir de la companyia, del compartir espais, de compartir coneixements amb altres empreses i companys i estem benvinguts a noves incorporacions. I en el darrer capítol del personatge de la setmana tenim amb nosaltres a la Glòria Plana, regidora de l'àrea de promoció econòmica de l'Ajuntament de Girona. Endavant, Glòria, estem encantats de tenir-te entre nosaltres. Ens podries explicar qui és la Glòria Plana? Bueno, doncs la Glòria és dona, és mare de 3 fills, a vegades una mica intolerant, per no dir molt intolerant amb les injustícies, empàtica, però que a la vegada soc molt rigorosa i molt exigent. Com a regidora de promoció econòmica, explica'ns quines tasques sols realitzar en el teu dia a dia. En el meu dia a dia, doncs, el que faig és escoltar molt, tinc moltes visites, tinc visites del món empresarial, tinc visites sobretot pel que fa referència al comerç, al turisme, a l'empresariat en general. Faig molt de carrer també, vaig a veure a les persones de les empreses on estan treballant, a veure quines necessitats tenen. Aquest és el meu dia a dia. Un referent empresarial per a tu i per què? Un referent empresarial. Jo més que un referent empresarial el que tinc com a referents i que crec que s'ha de donar molt en valor són totes aquelles persones que al llarg de la vida, dels anys, ara que potser ja són consolidats, han sigut valents per tirar endavant i per voler fer un negoci. Quina ha estat la teva millor meta empresarial?
En quant a activitat o en quant a projectes, pel que fa a promoció econòmica, jo crec que del que ens podem sentir més orgullosos és, en tema d'ocupació, per exemple, la creació que es va fer per ple del Servei Municipal d'Ocupació. Per mi és una de les grans fites des de promoció econòmica que s'han fet. A nivell empresarial, com us ha afectat la Covid-19 i com us hi heu adaptat? Per part de l'administració, amb la Covid-19 realment ens hem hagut de posar les piles. L'Ajuntament és l'administració més propera i, per tant, ens vam haver de seguida d'adaptar a les necessitats i a tot allò que la ciutadania necessitava, perquè és on te van a trucar a la porta. On te toquen primer la porta és a l'Ajuntament i, per tant, nosaltres ens vam adaptar immediatament a totes les necessitats amb el mínim temps possible per donar aquesta resposta. Coneixes l'AEC? Quina relació hi teniu? Sí, és clar que conec l'AEC. Conec l'entitat, conec les persones que hi estan al davant, que estan fent molt bona feina, conec associats i, per tant, clar que sí. I fins aquí el programa d'avui. Ens acomiadem d'aquesta 5a temporada d'Empresarial Girona Televisió amb un recull dels millors moments de la temporada. Moltes gràcies a tots els que ho han fet possible una vegada més i ens retrobem l'any vinent. Com sempre, molts bons negocis a tothom!